Anar en bicicleta inversa és super difícil, requereix molta concentració i molt d'equilibri. I avui farem un equilibri amb tot això desplaçant el centre de gravetat. Necessitarem un suro, un escuradents, un got i dues forquilles. Interessant, oi? Desplaçar el centre de gravetat. Espero que ho feu a casa i que m'ensenyeu. Vull veure les vostres forquilles en equilibri.